Avui us parlaré de la fuga que hi ha hagut a Tarragona el mes passat i el núvol tòxic que es va originar i les molèsties que va haver-hi a diferents barris de la ciutat. La veritat és que us en vull parlar perquè hi ha hagut una desorganització absoluta i, a més, demostrada i coneguda en què cap dels plans que estan previstos pel tema han funcionat. Però no només és això, sinó que, a més, hem vist com el propi alcalde de Tarragona es queixava de l'actuació de la Generalitat. Mai la Generalitat, en una situació com aquestes, ha actuat tan malament com fins ara. El senyor Sabater s'ha cobert de glòria, però en tot cas també voldria dir-li al senyor Ballesteros que quan les coses es fan malament el que s'ha de fer és demanar responsabilitats. Jo crec que hauria de passar de queixar-se a demanar responsabilitats. En tot cas, sí que us anuncio que Convergència i Unió des de l'Ajuntament de Tarragona demanarà la creació d'una comissió d'investigació al voltant de què ha passat en aquest tema, perquè, insisteixo, és un tema molt greu i així no podem anar. És a dir, una ciutat com Tarragona no pot tindre aquests riscos químics d'aquestes característiques.